Sant Joan Despí ha viscut aquests dies de Nadal amb molta intensitat. Activitats tradicionals com l'exposició de pessebres que encara podem visitar a la seu de l'Associació de Pessebristes fins al proper 11 de gener. Allà podrem admirar els diorames dels pessebres, un art que encara es manté viu a Sant Joan Despí. A veure, aquí tots i cada un dels pessebres és propi d'un soci d'un pessebrista de l'entitat. Cadascú fa el seu pessebre amb el seu motiu, pot triar paisatge, pot triar monument i les figures també. Sempre intentem anar a més, sempre intentem aconseguir nous objectius, perquè sí que és cert, i de vegades no ho sembla, que cada any els pessebres són nous. Hi ha molta feina darrere d'un pessebre, però és molt gratificant perquè pots treballar tants materials, pots aconseguir tants efectes, pots fer el que et proposis. En certa manera, si segueixes un ordre, doncs pots aconseguir reproduir aquella escena que a tu t'agradi. No tens límits, francament no tens límits. Jo sempre fico el màxim de temps que puc, sempre. El passa que no sempre tens el temps suficient de poder-ho fer, no? Ni el detall que tu volies tindre, per això la feina nostra no és de 3 mesos, la nostra feina és d'un any. Per tant, ja comencem a treballar-lo, els detalls, a partir de febrer. I després és intentar col·locar-los. Sí, sacrifica molt la família perquè estem moltes hores aquí dins, però sí que és el fer pessebre t'inspires, és una cosa que t'agrada, però a mi per sempre em fa desconnectar de tot. Quan estàs ficat dins del diorama, desconnectes de la feina, dels problemes, tot. També ha sigut un Nadal molt musical. El tradicional concert de Nadal de l'Escola de Música Enric Granados i l'entitat Laudars enguany s'ha sumat un taller i un concert de gospel a càrrec de New Gospel Machine, que va omplir el teatre Mercè Rodoreda de bons aficionats a aquest estil musical que ha tornat a revifar en els darrers anys. El que hem fet és una preparació amb exercicis de relaxació, de respiració, de preparar una mica la veu i el cos. Després de ritme, hem fet uns exercicis de ritme, unes activitats de ritme amb els peus, amb el cos, amb les mans, picant de mans, i després ja hem fet un petit tast amb una cançoneta que hem massatjat una mica. Jo diria que per desgràcia la nostra cultura, sobretot les cultures occidentals, hem perdut molt això, no? És a dir, la gent fa música, però primer d'anar a una escola de música, a un conservatori, i no ho tenim educat al nostre ADN, no? Llavors el que intento, en aquest cas és un taller de gospel, però podria ser un taller d'un altre tipus de música, doncs transmetre aquesta idea, no? Que tothom, si té veu, pot cantar més bé, més malament, però treure una mica tots els bloquejos aquests i tota aquesta com a espècie de vergonya o aquesta espècie d'autocrítica que ens impedeix, no?, tenir a l'abast una de les formes d'expressió més importants que crec que tenim. Sí que és en plan així una mica teràpia, no?, perquè no penses en res, sol cantes, et deixes anar i ja està, disfrutes. El Festival de Villancicos Rocieros, a l'Auditori Miquel Martí Pol, que organitza el Círculo Artístico y Literario El Semillero Azul, amb la col·laboració de cors de diferents municipis, va posar una nota poètica i alegre aquest Nadal. Hacían pues un grupo de villancicos típicos, con canciones sacadas por poetas de la tierra y tal, y con instrumentos los típicos navideños, sonaja, zambomba, pandereta, almiré, platillo, etc. Entonces pues hoy tenemos un pequeño popurrí de canciones antiguas y mezcladas con algunas nuevas versiones que hemos introducido con algo de guitarra, algún cante flamenco. Los villancicos rocieros son villancicos flamencos, villancicos que hablan mucho de Andalucía, de lo que se hace en Andalucía, cara a la Virgen del Rocío y todas estas cositas así. Muy bonitos. Siempre se hace coros rocieros, entre medio de un coro y otro coro, los poetas de mi entidad hacen una poesía navideña o le dejo de elegir lo que ellos quieren.
los que en ese momento le llamen y quieran. Reloj de arena, agonizando y cayendo como el hielo en mi cintura mientras me estaba muriendo. I si la música ha estat protagonista, els infants molt més, amb activitats tan tradicionals com el cagatió, que es van fer als barris de les Planes, del Centre i Residencial Sant Joan. Durant tot el matí, els petits i petites van participar en tallers, una xocolatada, espectacles d'animació i, com no, en fer cagar el tió per veure si havien portat molts regals. Com s'ha de fer perquè cagui? Picar amb un pal. Hem de picar amb un pal i hem de cantar una cançó, no? Picar i cantar la cançó, clar. Caga, tio, avellanes i turons. No caguis arengades, que són massa salades. Caga, turons, que són més bons. Caga, tio. Ha cagat això, és molt xulo. I és per menjar, T'ha agradat això, Lola? Doncs digue-li tu. Que sí. Que sí, que li ha agradat molt, diu. Els que també s'ho han passat d'allò més bé són les persones majors amb la tradicional festa de Nadal de la gent gran. Balla en directe i una xocolatada per desitjar-se bones festes. Aquesta festa, un espai de trobada per a la gent gran, també té una vessant solidària, ja que es van recollir 500 quilos d'aliments per a les persones més vulnerables de la ciutat. Els veïns de Sant Joan d'Espí, com cada any, es comporten com cal, no? Cada any recollim unes quantes cap a la mitja tona, més o menys, d'aliments, aproximadament, perquè és difícil de calcular. I ara, quan acabem, doncs, la Creu Roja s'ho emportarà per repartir-ho. Perquè ens agrada la xocolata, eh? Jo per la xocolata no. Pel ball. Pel ball, que t'ho passes bé. Veus tanta ballar. Gent i està animat. Perquè considero que la gent gran s'anima molt. Yo no soy de aquí, de San Juan, pero vengo todos los años, porque nos lo pasamos muy bien. Ya somos mayores y hay que aprovechar el tiempo. També ha sigut un Nadal solidari amb la recollida de joguines i amb un munt d'activitats populars que van donar suport a la marató que organitza TV3, enguany dedicada a les malalties del cor. Les diferents activitats, com la desena dansa solidària, un torneig de pàdel, una exhibició de zumba als poliesportius o la gala Patinem amb el cor, va recollir més de 8.000 euros, tot destinat a la investigació de les malalties del cor. També he participat en aquest cas per la causa per la qual es celebrava, perquè jo tinc un familiar també que té una malaltia del cor i, bueno, doncs també. Bueno, a part de que l'espai era molt més gran, evidentment, que en una classe, doncs la gent estava molt implicada amb la situació, no?
i aleshores pues, hem disfrutat i hem gaudit molt d'aquesta activitat. Suposo que pel Nadal sí que és més fàcil perquè tens més opcions i més oportunitats, no? Però sí que quan puc es participa en qualsevol acció solidària, sí, sempre que es pot, sí. La Marató va venir perquè teníem molt de material de festivals i volíem fer un treball més solidari dintre de l'escola i per poder educar també a les nenes. Posem unes entrades que valen 10 euros, que paguen els pares, bueno, gent que ve del carrer, fem una difusió i tot el que se recapta és per la Marató.